violència. A vegades pareix que alguns tenen llicència per a fer aquestes coses sense cap penitència i pensar que les dones són la seva pertinència. Ho hauríem d'arreglar amb màxima urgència perquè són casos que passen amb massa freqüència. I amb aquesta experiència no hi cap la paciència, no hi cap la paciència amb aquesta experiència. Aixeca ben alt el puny i comença a cridar. El futur és l'igualtat de la nostra societat. I aixeca ben alt el puny i comença a cridar. El futur és l'igualtat de la nostra societat. Respecte per tothom és el que volem. Força per lluitar i no ens aturarem. Igualtat en cada gest, igualtat en cada acció. Tracte digne per a tots i amb determinació. Volem trencar el silenci, volem alçar la veu. Maltracte i violència, ja ho sabeu, no hi cabeu. Ens destrossa la consciència quan hi ha manca d'amor. Si tens por no és convivència, és un túnel de foscor. Aixeca ben alt el puny i comença a cridar. El futur és l'igualtat de la nostra societat. I aixeca ben alt el puny i comença a cridar. El futur és l'igualtat de la nostra societat. La ignorància en genera una gran desigualtat, però la lluita busca salvar la dignitat. El maltractament descriu una plaga a combatre, amb respecte i el pau que tots hem de debatre. La valentia es mostra en manifestació, l'amabilitat és clau per a l'alliberació. Trenquem aquest bucle de la covardia per un futur segur, un futur ple d'harmonia. Aixeca ben alt el puny i comença a cridar. El futur és l'igualtat de la nostra societat. I aixeca ben alt el puny i comença a cridar. El futur és l'igualtat de la nostra societat. Generalitat i confiança són el gran tresor contra la discriminació i contra la tristesa. Lluitem amb molta força, lluitem sense feblesa, construïm amb coratge una ferma fortalesa. Assetjament sexual, injustícia cruel, l'agressió sempre deixa greus empremtes de la pell. Sofriment i humillació i violència verbal sempre demanen a crits molta més educació. Aixeca ben alt el puny i comença a cridar. El futur és l'igualtat de la nostra societat. I aixeca ben alt el puny i comença a cridar. El futur és l'igualtat de la nostra societat. Amb cada pas que donem, escriure la nostra història, construir la sutilesa de la nostra pròpia memòria, per un futur brillant, ofre sempre de dolor, on guanyi la igualtat, on imperi el nostre amor. No deixem de somiar la fi dels estereotips. Si ens estimes i ho sents, no hi ha altre camí. Enderrocam els prejudicis, enderrocam les barreres, esbucant patriarcat a la resta alliberes. Aixeca ben alt el puny i comença a cridar. El futur és l'igualtat de la nostra societat. I aixeca ben alt el puny i comença a cridar. El futur és l'igualtat de la nostra societat.